Soc l'Àngel Rosales, fundadora de Pagapupes i activista del pedra. Com em definiria? Ostres! Crec que una persona molt compromesa amb els valors. Jo he de treballar en coses que em cregui, que estiguin alineades amb els meus valors, si no, no funciono. I jo diria que molt caparruda, fins que no ho aconsegueixo no paro. Com em descriuré? Amb una paraula, relacionant. Si me'n recordo d'aquell moment, perfectament. Jo seguia a uns pallassos d'hospital, jo vestida de carrer, i vaig veure a un infant a la UCI, que estava en el seu final de vida, i quan vaig veure que aquella parella de pallassos d'hospital era capaç de fer una situació tan difícil, amb un infant en unes condicions tan complexes, amb ell i la seva família, ho vaig tenir claríssim que de gran volia ser pallassa d'hospital i per això vaig fundar Pagapupes. Com va ser obrir les portes fa 25 anys? Doncs picant molta pedra. Jo crec que vam tenir un avantatge, i és que a mi infància l'equip sanitari ho entenia millor, perquè tothom entenia amb el sentit comú que els infants necessitaven seguir jugant a pesar d'estar dins un hospital. Potser però va ser també més dificultós que la imatge del pallasso, o sigui, que darrere de la imatge del pallasso hi havia molta feina seriosa i una metodologia de treball. Quan els professionals van anar veient això, va ser cada vegada més fàcil. I després, els col·lectius que més ha costat han estat persones adultes i gent gran, perquè donem per fet que aquestes persones no interactuen amb un pallasso. I l'experiència ens ha ensenyat que no és així, que tothom necessita riure. I que si és un bon pallasso o un pallassa, tothom s'ho passa bé. El nom és difícil, amb un CETRAC, que no hi havia el nom, que ens van tatxar d'entreteniment, d'una cosa banal, superficial, faltant el respecte a tota la metodologia, a tota l'evidència i a tota l'experiència que hi ha darrere de la nostra feina i el treball de milers de pallassos, no només a Catalunya ni a l'estat espanyol, sinó a tota Europa, professionals que es dediquen a fer això, però sobretot de l'impacte que aquesta feina té en la salut de les persones i dels professionals. Però també va ser una gran oportunitat perquè aquests nos t'ensenyen a desenvolupar millor els teus arguments perquè aquest no acabi sent un sí, o sigui que un aprenentatge va ser un aprenentatge. Si ha estat més difícil per ser dona? No ho sé, perquè com no soc un home, no ho sé. Jo m'ho he notat molt. A mi m'ha ajudat molt el meu caràcter. És a dir, han vist una persona oberta, simpàtica, amb ganes d'aprendre, però també han vist una persona professional que ha anat millorant en la gestió, ja tota la mesura de l'impacte, per exemple, de la nostra professió, i han vist l'evolució de Pagapupes. Jo crec que això és el que més han valorat. Algun referent femení que m'hagi inspirat en aquest projecte? Home, com a pallassa, Pilar Peran, sens dubte, és una pallassa murciana que va venir aquí, que va desenvolupar la seva carrera a Pagapupes. És una pallassa increïble, amb una capacitat d'allunyar-se de situacions personals i sobretot a l'escolta, perquè quan treballes en un hospital has de tenir molt desenvolupada la teva escolta. A nivell de referents femenins en gestió, hi ha dues germanes que porten una immobiliària que ens van donar el Premi Fidem, juntament a la seva junta, que també han estat un referent per mi. Dones capaces de dirigir segons els seus valors i la seva manera de fer-ho, no? I jo crec que la bona gestió no té gènere. I en aquest sentit m'han inspirat homes com dones. Sí, han estat més inspiradores, en el meu cas, dones actrius, que és el món on jo vinc, no? I la Meryl Streep és la gran maestra, justament perquè sap treballar des de la veritat, que és l'essència del pallasso, i perquè sap connectar amb la veritat que s'està respirant
en aquell moment, no? Que és el que fa també fallar-se fins a l'hospital. Diria que aquests són els referits. La relació entre és a dir, el respecte cap a les persones, aquest és fonamental sempre. No s'ha de treballar en un bon ambient laboral i amb honestedat i amb humor, fa molta falta, i amb professionalitat. Jo diria que i la valentia per mi és un requisit fonamental, no? I la valentia i el compromís són dels requisits que si no els tens clar i els portes en el teu dia a dia amb aquest projecte és difícil aguantar. Doncs els meus valors personals estan totalment lligats amb els valors pallacupas. És a dir, el bon humor. Nosaltres no podem ensenyar o compartir bon humor si no l'apliquem nosaltres. A més, aquest humor a mi m'ha ajudat al llarg de la meva vida a fer front a moltes adversitats. I la valentia perquè ens hem atrevit a aparèixer en espais que no estaven pensats per nosaltres, com una UCI, com un quiròfan, com treballar per persones grans, per gent gran, per persones adultes. El compromís amb les persones que estan a dins d'un hospital, perquè quan tu entres en un hospital ets coneixedor d'aquesta realitat, però quan estàs fora no ets coneixedor d'aquesta realitat. Llavors el compromís d'ensenyar-li a la societat aquesta realitat crec que també és molt important. I la perseverança, perquè si no hagués estat per això no continuaríem aquí, no? Tenim claríssim que volem un canvi en el món de la salut i això és el que ens fa tenir la gasolina per continuar. Jo he estat la primera en experimentar les conseqüències terapèutiques de l'humor, de les adversitats de la vida, la vida de tots, no? I el bon humor és com una medicina, és el que tu necessites per fer front a les adversitats i continuar endavant. En moments difícils, com apallar-se la mort d'alguns pacients, la mort, els ha posat un moment difícil, no? La gestió d'aquestes emocions, això és complexa. I a nivell de gestió, les crisis econòmiques han sigut moments difícils perquè ens han fet prendre decisions que si no haguessin estat per l'economia segurament no les haguessin pres. Però d'altra banda, acceptar que la vida és moviment i que les coses no es queden estàtiques per sempre, sinó que estàs en constant moviment i això implica saber de vegades prendre decisions que no t'agraden. El que a mi m'ha fet seguir endavant sempre és el compromís amb les persones que estan malaltes i les seves necessitats. És a dir, amb el compromís que quan un està malalt no només necessita curar el seu cos, necessita curar també la seva ànima. I l'humor és una medicina d'ànimes, guanyadors. Tinc tants records que estan a dins meu, no? Hi ha una cosa molt maca que no sé si és un testimoni que hem filmat. Vam veure una nena, en aquell moment era una nena, ara és una dona molt petita a Vall d'Hebron i ens hem tornat a retrobar de gran per un programa de televisió, de TV3, fa, no sé, 7 o 8 anys, no recordo. Això va ser super emocionant. Veure van ser 2 pacients. Veure aquests 2 pacients que els havíem vist de petits va ser una cosa però molt emocionant. I a més ella havia estudiat teatre i ella segueix amb ganes de ser actriu. Llavors, aquesta trobada la recordo com tan emocionant que va ser com fins i tot, vam acabar tots plorant, molt maca. Després tinc una molt divertida que potser l'he explicat alguna vegada a una família de Lleida que van tenir mala sort perquè tenien 2 fills, els 2 fills van tenir càncer i van estar molt de temps a l'hospital, a més vivien lluny. I quan va acabar el tractament, després de molt de temps, estic dient potser al cap d'un any i mig o 2 anys, aquest senyor va aparèixer a l'hospital amb 2 caixes de 50 quilos de peres de regal, que ens va deixar enmig del passadís i era com però... I nosaltres ara què fem amb aquestes peres, no? I les vam repartir
amb tots els pacients, els familiars, el personal sanitari, això va ser una anècdota molt maca. I una que li tinc un record molt especial, hi havia un jove que tenia un càncer de mandíbula que estava molt emprenyat i ell sempre venia a l'hospital així. Sempre. I ens era molt difícil interactuar amb ell. Fins que un dia la meva companya, ella estava així a la cadira i un dia la meva companya se li va ocórrer aparèixer per sota de la cadira amb la seva cara mirant-la a ell. La carcajada que recordo d'aquest noi de sobte, no? És una cosa que també la tinc molt aquí, perquè tenia molta complicitat amb el pare, sobretot, perquè ens costava molt trobar la complicitat amb el jove i aquest dia es va trencar aquesta barrera i per fi vam aconseguir tenir un tet-a-tet també amb aquest infant. Però recordo coses també molt maques amb gent gran, no? Molts agraïments de familiars de gent gran o molts moments de lucidesa amb persones grans, molt d'agraïment i això han estat també moments molt mastos i molt emotius que et donen gasolina per continuar endavant i més. I personal sanitari, perquè ara aquí no lo nombro, però els nostres grans còmplices és el personal sanitari, sens dubte, sí, i els familiars. La veritat que no ho sé massa, perquè en el meu cas és instintiu, no em pot passar pel cap, és instintiu, no? Vaig sentir la necessitat de tornar i tenia moltes ganes de retrobar-me amb l'anatomia effervescente i va ser molt bonic perquè sobretot treballar de pallassa és jugar de nou, és fer que s'obrin possibilitats noves, és veure el món des d'una altra perspectiva, no? Llavors, poder fer això i convidar tota la gent que admira el que també fascina això és una cosa meravellosa i molt retrobament amb molts professionals que conec des de fa molts anys i molt retrobament amb moltes famílies i molt retrobament amb molta gent. Llavors va ser, i amb el meu company de tinc, òbviament, va ser molt emotiu i una sensació molt maca, perquè realment moltes vegades ens diuen que com podem fer la feina que fem molt difícil que és, que té un component complex també per això. Tenim una psicòloga que ens ajuda, no? Però nosaltres jo crec que rebem molt més del que donem perquè aprenem lliçons de vida, no? I una d'elles és que la vida s'ha de gaudir mentre es té, perquè un dia que no saps quan, doncs vas. No, així que... Molt bonic, va ser molt bonic. Doncs el somni que tinc per Pallapupes és que en tots els centres de salut, hospitals, centres de primària, sociosanitaris, amb tot el que tingui a veure amb el món de la salut, hi hagi incorporat, inserit un pallasso sanitari i que siguem capaços d'humanitzar aquest sistema de salut d'una manera diferent i que visitar-se en un centre, és a dir, que tant els professionals siguin capaços de desenvolupar aquesta humanitat, que molt ens ajudi a humanitzar-se amb ells mateixos i amb els seus pacients i que hi hagi Pallapupes a tots els hospitals, a tots els centres de salut, en tots els projectes possibles. Això és el que m'imagino en el futur i que hi hagi tanta evidència cada vegada més al respecte que sigui un moviment imparable. Això és el que m'imagino per al futur.